Bon dia, gent de l'Ola Anglada. Aquí us presento l'escola de Namche Bazar. Aquí davant estan passant el nostre guia. Intentarem a veure si ens deixen fer una visita a l'escola perquè pugueu veure el que és una escola del món, una escola del Nepal, Himalaya, Namche Bazar. Aquí al fons teniu Namche Bazar, estem a 3.400 metres, 3.440 per damunt de la muntanya més alta dels Pirineus, la Neto, de 3.404. I aquí teniu l'escola i tots els nens dintre de les classes. Ara farem una visita a l'escola i us ho miraré d'ensenyar. Aquí us ensenyo la sala de professors, on cada professora i cada professor té el seu armari. Mireu aquí l'armari de la Pemba, Migma. Now what are you studying? English. Maybe your English better than me, eh? Okay, friends, bye bye. Namaste. Hello, how are you? Timbre naam kya ho? मेरा नाम अंकुरा। ठिक छ। मेरो नाम छावी हो। छावी। कति वर्ष? 12 means 12 years. 48. I'm bigger than you, but I'm happy. Bé, aquí un detall. Aquesta és la campana de l'escola. Si us hi fixeu, i pels que no ho sabeu, això és una antiga botella d'oxigen amb la qual segur que ha degut estar al cim de l'Everest. És realment brutal aquest detall. Hello, friend, how are you? You fine? Timbre naam què ho, my friend? Dibrat. Dibrat? मेरो नाम छावी. कति वर्ष? 12 years. I'm 48. Oh, too much old, huh? Bye bye. Bye bye. See you. Please, Friends of class. can you show me? Do you show me? What are the names? Please show me the names. Ashish Rai, Bhumika Riley, Dopasi, Kiran Riley, Asmit Rai, Hingadarji, Nikma Rama, Pasang Digi, Pasang Nuru, Bemba Nuru, Shara Tanggu, Sanam Gazen, Sujata Magar, and Mr. Hello. Hello. I am Xavi from Catalonia. My school is l'Ola Anglada. Timbre naam què ho? Pemba. Okay. Could you tell me about what are you doing? We are cleaning our classroom. Yes. The floor. And can you show me the class, please? Ara ens estan ensenyant la classe dels nens petits, que estan fent neteja, dels nens i nenes petits. Okay, thank you. Gràcies. Do you like to see my students? Yes. Yes. Hey. Hello. How are you? Hello, Sinam. Namaste. How are you? मेरो नाम छावी. तिम्रो नाम के हो? Okay. धन्यवाद. Thank you. Ahora es lo importante. Hello. Hello, how are you? Avui hem arribat a un dia on estan fent neteja de les classes. Veieu aquí a tots els nens i nenes al sol, i si us hi fixeu aquí dintre, estan fent neteja els més grans. Hello, how are you? Fine. What are you doing, my friend? Cleaning class. Okay. Do you know
A veure, do you know any song in Nepali? Do you know Risa Matiriri? Hola, aquí estic amb nens de... Kati Barça? And you, Kati Barça? Estem aquí amb nens i nenes de 8 anyets que ens cantaran una cançó. A veure. 2, 3. Bravo! Bé, nens, nenes, professors, professores i altres treballadors i treballadores del Lola Anglada. Aquí heu vist una mica el que pot ser una escola de l'Himalaya. Avui estan de neteja i res, una abraçada molt gran des d'aquests llocs tan meravellosos. Per aquí dalt podeu veure grans muntanyes i res, una abraçada i fins aviat.